El vehicle ha d'estar en una superfície llisa i anivellada i els pneumàtics correctament inflats. Si se sobrecarrega la part del darrere del vehicle, es pot alterar l'alineació, de forma que has de comprovar que la revisió es realitza seguint les recomanacions de càrrega del fabricant. Col·loca el vehicle en la posició correcta respecte de la unitat d'alineació dels fars del davant, seguint les instruccions del fabricant de l'equipament. Encén els llums curts. El centre dels feixos de llums hauria d'estar en els quadrants inferiors drets del gràfic o marques de la paret. El llum llarg hauria d'estar centrat, incidint en les interseccions de les marques horitzontals i verticals. Si és necessari, localitza els cargols d'ajust del far i gira'ls de forma que els llums apuntin als llocs correctes.